És el Dia de la Dona? Per què? El Dia de la Dona el celebre tots els dies i en classe en concret en l'institut, pues el tema de la igualtat la tractem contínuament en totes les assignatures. De manera que el Dia de la Dona és un dia més de la dona. Tots els dies són el dia de la dona per a mi. Consideres que hi ha professions d'home i de dona? Per què? Pues no, la veritat és que no n'hi ha professions ni d'homes ni de dones. L'estereotip continua, evidentment, però atenent a les característiques naturals d'intel·ligència, de personalitat, de força física, no n'hi ha cap impediment per a que qualsevol persona faci qualsevol treball. Ja he dit moltes voltes en classe la força, que alguns apel·len a la força, doncs amb un dit una dona pot moure tones de lo que siga, no? Amb una màquina, o sigui que no n'hi ha cap impediment per a que qualsevol faci qualsevol treball. I quines professions consideres que tenen una marca de gènere? Bueno, això es veu en les proporcions. Veiem que les carreres de ciències d'enginyeries, per exemple, continuem tenint una gran quantitat d'homes i poques dones. Pense que encara està un poc en la mentalitat d'algunes dones que algunes especialitats o alguns treballs no són per a elles, però bueno, ja t'he dit, professions sobretot relacionades amb l'enginyeria. I com t'agradaria que fos la societat en la que vius? És una pregunta molt ampla, però pel que fa al tema que estem parlant, pues que fora igualitària, evidentment, i que fora respectuosa uns amb altres, que no hi haguera violència de gènere i que la mentalitat de tantíssima gent canviara. I destacaries alguna dona del centre La Patacona? Pues no. És a dir, totes les meves companyes i les meves alumnes pues, són meravelloses i no destacar, pues, tampoc vull destacar a ninguna. I de la teva vida? De la teva vida? Pues, les dones que han estat al voltant de la meva vida, clar que han sigut importants. Suposo que tots vos diran el mateix, començant per la mare, les germanes, les amigues. Procure rodejar-me, envoltar-me no només de dones importants i interessants, sinó de persones interessants. I, clar, totes influeixen en la teva vida, afortunadament. Quan tries bé, clar. I jo crec que sí que he triat bé. He tingut sempre al meu voltant a dones molt interessants i molt intel·ligents i que espero haver après coses d'elles. Vale, doncs moltes gràcies.